Fa molts anys, en una llunyana terra, la comunitat d'un poble vivia arrelada a les seves costums. Durant 3 mil·lennis, aquesta civilització va prosperar amb uns períodes estables anomenats imperis. Cada imperi era regnat per el summe sacerdot, el monarca absolut del país. La vida quotidiana del poble no passava desapercebuda i any rere any aquesta comunitat anava en busca de la prosperitat. Però aviat les coses canviarien de rumb. La música i la dansa eren els entreteniments més populars de l'època. Tota la població es llançava de ple en la preparació dels actes. Un cop l'any, les lleis i l'ordre dels alts càrrecs del govern autoritzaven la celebració de la festa tradicional. Els homes i les dones es preparaven per al millor esdeveniment de l'any. Tot era possible per lluir al poder. Ha! Tutankhamon! El dissabte 9 de febrer, Sumum presenta Tutankhamon. El carnaval.